pateixen una meteorització, erosió, un transport i després es converteixen en sediments. Ara la roca es va cimentant i compactant i es forma la roca sedimentària. Si la pressió i la temperatura continua augmentant, sense fondre's, la roca es convertirà en una roca metamòrfica. Si augmenta la temperatura, pot arribar a fondre's i forma el magma. Solidifique, obtenim roques magmàtiques, poden ser volcàniques o plutòniques. I totes aquestes roques poden tornar a fer tot el cicle.